La primera. Berri 20. Sí, però és que res és... Ficar dos rellenos? El què? Dos rellenos? On és el xut? Sí, home. No, què? Costa molt, jo no sé què fa que costi tant que veure, per mi es proves el suc. Quin és? No ho sé, però... Pau, treballa, va. Fem bona. Oi, la veia també. No, perquè ja tenim uns pals. Que aguanta. Aquest, aquí. Això? Sí. Bueno, podria posar aquesta aigua. Bueno, sí, que ficaré. Ja no sé quina fa tant de temps. Està bé? Cola mica, però tu cola mica. Vull encara aquí ja. Has tallat ulls de terra. Oh, és que petava molt fort. Se m'ha obert una finestra i tot. Carai! El primer, com que no menjarà gaire, ves com un plat d'ovelles. No, si també tinc prou. De tuixer no ho deuràs veure. Ah, tu ara tu sempre. Sí. Jo no ho sabia. Aquesta està més Però això és la base, de posar-les. Sí. Tot el sostre. I ja hi cabrà tot. Oh, sembla que Sí, sí. sí. Sí que és bé que menjar. Sí, que cap, sí. Ah! Ai, que xafeu una cirera aquí. Carai! Bona cirera. Ai, una, l'altra una. No ho hem trobat. A veure, anem. Veus com pinta el teu Ramon? Oita com pinta. Ara pinto món. Ara pinta mones, veus? A veure, no sé quantes patates poso. Quants menjarem verdura? Sí, el repetí. A veure, està pintat. Sí que tot arreu, no? Sí. Ostres, què? No, coca, res no fica, És igual. Ai, qui em toca les floretes? Llavors ens estudiaríem el gasto del costat, esclar. I jo m'agradaria... Pates n'hi ha tot aquí. Ja els vendran aquests pisos també, perquè estan tan ben situats també aquests pisos. Carai. Aquesta mona per qui és? Per Joan. Cap als ossos, que sí, Com que ve de llàgrimes de cocodrilo. Ah, sí. Què diu el Sant Miquel? Explica'm. Que plora per què? Perquè era el germà petit. I els germans petits sempre són coses. Ramona rodona, aviat menjarem galetes ensucrades i xocolata calent. Bon! Calla.
És bona per Nadal. Joan també és pallissa. Creu que totes són iguals. No, jo ho dic perquè... Exacte, aquella perquè Pel vi no, pel vi no. Coita qui no està molt el Joan. Què és pel Joan? Home, si ja a mi no m'agrada dir per què. Ah, sí, bueno, és igual. Vols? Ui, que maco, que és 22. Fet iguales totes. La campana així? Una altra campana, tu també? Jo soc loco, m'he quadrat, soc loco. Sí, però Pau... Vigila que no es trenqués, És igual, si no se'l menjarem ja. Molt bé! Cuidado, les mànigues! Així de ciment. Una mica de ciment. Veus? El suquem de xocolata i el posem aquí. El suquem de xocolata, on el posem aquest? Aquí? I ara... Hola, sí, home, aquí. Veus ara suca, va. Ai. Ja que la rosa no hi és aquí. Ara digue el Lluís. El què? Digue el Lluís. Lluís.